Exacte, això. El vídeo, per tant, estem enregistrant i a partir d'ara, doncs, Montse, és la teva torn de paraula. Molt bé. Doncs gràcies Albert. Jo també aniré ràpida perquè, de fet, volem l'explicació, no? De sentir l'Ares, doncs, com explica com funciona tot plegat, però deixeu-me contextualitzar una miqueta, perquè aquesta sessió de formació neix una mica de la necessitat que hem palpat d'explicar com ensenyar gramàtica. I l'hem palpat perquè hem rebut demandes d'orientacions i de dir això ben bé com funciona, de quina manera, com ho heu organitzat. I també hem detectat alguna reticència a l'hora d'utilitzar certs materials, com pot ser l'apunt, no? De dir, perquè encara no acabem d'entendre tot plegat què hi ha aquí darrere, però això creiem que era important fer aquesta sessió. D'una cosa n'estem segures, i és que en aquests nivells hi ha molt poca pràctica feta des de l'enfocament per tasques i, per tant, estem transitant en un camí poc freçat i moltes vegades incert, i, per tant, nos entenem també. Per això som aquí, per acompanyar-vos. Fa 20 anys que el marc europeu comú de referència parla de l'enfocament orientat a l'acció i del treball per tasques. L'alumne, com ja sabeu, és vist com un agent social, un usuari de la llengua que el que ha de complir és una sèrie de tasques en contextos determinats. Per tant, el que volem és formar usuaris de la llengua que puguin produir textos orals i textos escrits que els permetin resoldre situacions de la vida. I l'aula és, si voleu, és la vida mateixa, potser més acompanyada, més feta a mida, per ajudar-los a formar. Però, en definitiva, l'objectiu és aquest d'aquí. I, per tant, som conscients que amb aquesta mirada, amb aquest enfocament sobre el procés d'ensenyament i d'aprenentatge, en aquests nivells és nou, és molt nova aquesta mirada, tant pel mateix professorat com per al mateix alumnat. I en aquest sentit també som conscients que sobretot l'alumnat que té creences sobre com ha de ser el seu procés d'aprenentatge, que té creences com s'ha d'ensenyar la llengua, perquè per les experiències que tenen, a vegades en aquests nivells arriben i diuen no, és que jo el que necessito és fer gramàtica, perquè amb un C1 i amb un C2 necessito bregar amb els pronoms relatius, necessito bregar amb els pronoms febles. Per tant, quan els exposem o quan els proposem un enfocament com aquest, moltes vegades poden tenir certes reticències inicials perquè tampoc, clar, és molt nou tot plegat. De fet, el que volem avui ensenyar és que amb aquest enfocament de gramàtica se'n fa i es treballa. I no perquè sigui un material comunicatiu es treballi poc la gramàtica, al contrari. El que passa és que l'anàlisi i la reflexió que fem sobre el sistema no és de manera aïllada, no, de manera parcel·lada, com potser tradicionalment en aquests nivells C1 i C2 s'ha anat fent, sinó que aquesta anàlisi, aquesta reflexió sobre el sistema es fa al mateix moment d'interacció amb el text. Uns textos que contextualitzen, que integren aquestes peces, sobre les quals després hi posem la lupa i sobre les quals hi hem de reflexionar i el que hem de fer és acompanyar-los perquè entenguin per a què s'utilitzen i com s'utilitzen tots aquests recursos que fan que després els textos siguin cada vegada millors. Per tant, de gramàtica se'n fa, ho veureu ara mateix, i la treballem molt. L'únic que canvia és aquesta manera com ens hi relacionem, com hi entrem, de quina manera ens la mirem i treballem. Perquè, en definitiva, veureu que el que busquem també, com hem anat fent, és a dir, el que busquem és que l'alumne comprengui la comprensió d'aquell fenomen gramatical, i ho fem a través de diverses estratègies. Una d'elles pot ser la deducció, és a dir, que comprenguin com funciona aquella peça, aquell recurs gramatical. Busquem la consolidació, o altrament dita sistematització, evidentment, perquè puguin cada vegada ser més automatitzar l'ús d'aquells recursos i, en definitiva, busquem la posada en pràctica d'aquells elements. Aprendre és transferir. I, per tant, amb l'enfocament per tasques el que oferim són oportunitats diverses perquè puguin posar a la pràctica allò que han après. El que demanem és que siguin capaços de transferir en altres contextos, en altres situacions, en altres tasques, els elements que han anat aprenent de manera integrada. Text, context i gramàtica van molt lligats, molt integrats des d'aquest enfocament.
I un altre aspecte, no? Però els continguts són els que s'han de treballar. Si mirem els índexs, en aquest cas de la punt 5 o de la punt 6, i els comparem amb els programes institucionals, veureu que allà hi ha tots els continguts que es demanen per tenir la competència adequada en aquests dos nivells, d'acord? I jo ja acabo, però abans dèiem que l'alumnat té creences sobre com ha de ser el seu procés d'aprenentatge, per tant, pot mostrar-se a vegades a dir no, és que jo vull treballar d'una certa manera que sempre he fet, però nosaltres els docents també en tenim de creences sobre la nostra experiència, sobre com hem anat fent durant el llarg de tota la vida, i una mica avui el que també us volíem proposar és que, a vegades potser només cal fer una mica de moviment, enfocar altra vegada la mirada, tenir temps, això ho reconeixem també, cal tenir temps per també acostumar-se a treballar amb un plantejament diferent, amb una proposta diferent, però que creiem que té moltes possibilitats i que és un plantejament diferent a l'hora d'ensenyar llengua, tant a secundària com en ensenyaments d'adults, i que hi apostem i que per això mateix som aquí per ajudar-vos, en definitiva. I res, ha sigut ràpida també, per el que deia l'Albert, hi ha moltes coses a dir, per tant, cedeixo la paraula a l'Ares, que una mica és qui ens ensenyarà realment com ensenyar gramàtica als nivells. Gràcies. Molt bé. Gràcies, Montse. Com deien l'Albert i la Montse, la idea és que d'alguna manera compartim aquest camí que hem fet i alhora també el camí de com arriba a l'aula el que hem pensat, però també d'alguna manera donar aquest espai de reflexió, de posada en comú, no? de com treballem la gramàtica als nivells més alts. Això vol dir que hi haurà determinats aspectes d'altres qüestions que treballem també al llibre o que s'han de treballar en aquests cursos que potser avui no quedaran tan reflectits en la sessió, però entenem tots que avui ens hem posat aquestes ulleres més gramaticals, doncs mirem els materials que hem dissenyat des d'aquesta mirada més gramatical. Us explico una mica la ruta que m'agradaria que m'acompanyéssiu o que ens acompanyéssiu a seguir avui. Començarem una mica ensenyant la tramoia de què vol dir treballar la gramàtica en aquests nivells més alts. Després entrarem a mirar tres aspectes centrals de la manera de treballar la gramàtica i també amb tres qüestions gramaticals importants. El primer serà una qüestió que és aquest treball en espiral ascendent, i ara veurem una mica què vol dir això. Després la qüestió, la idea de planificar el camí per treballar i alhora treballar, que vol dir desplegar alguns continguts gramaticals, i això en realitat el que vol dir és acompanyar en el desenvolupament de les habilitats, i ho treballarem amb els pronoms relatius, o ho ensenyarem amb els pronoms relatius. I després aquells reptes, també podem dir-ne errors, no cal amagar-ho, gramaticals persistents als nivells més alts. Mirarem com es proposa treballar els usos del gerundi. I aprofitarem la vinentesa per treballar algunes qüestions o per explicar com proposem de treballar qüestions ortogràfiques, en aquest cas la dièresi. Si us sembla bé, doncs comencem amb aquesta primera tramoia, que vol dir què volem treballar o què ens demanen els documents de referència que hem de treballar i com ho duem a l'aula. I aquesta diapositiva és com una síntesi, no?, d'alguna manera de què s'amaga darrere el treball de la gramàtica en un enfocament comunicatiu o per tasques. I com deia abans, el focus aquest en la gramàtica. Hi ha altres aspectes sobre els quals avui no fem tanta atenció, però que també serien importants en un treball per tasques. Un element fonamental és la detecció de la necessitat o la mancança pel que fa a un domini o al domini d'un aspecte gramatical, no? Localitzar aquest aspecte que ens genera més dubtes, mancances, reptes, etc. I aquí us expliquem el nostre procés també, o també compartim, no?, tots com a docents el procés que hem fet, aquest coneixement més instrumental aquest coneixement més teòric de la matèria, i en aquest cas vol dir explorar en profunditat els reptes. Els nivells C1 i C2, els reptes gramaticals ens demanen també fer immersions, no?, en la GIEC, en l'Optimot, etc. I veureu una mica
com això també reflecteix els materials que proposem nosaltres, no? El següent pas, i aquest sí que és un pas de transferència, és aquesta localització dels contextos d'ús per fer un ensenyament contextualitzat d'aquesta gramàtica. Aquest creiem que és un punt molt important, no? Donar un context comunicatiu per a aquestes estructures, per a aquests elements gramaticals, etc. El següent pas és avançar cap a buscar, en aquest cas, un text, sigui escrit, oral, etc., en què apareguin de manera natural els usos que volem treballar, no? Que relacionin aquesta relació entre tipologia o gènere textual i l'ús de determinades estructures gramaticals. Això és fonamental per a aquesta idea, no? De l'ús comunicatiu, de la significativitat d'aquelles estructures que estem utilitzant. Després tot això ho anirem veient amb exemples, no? per anar-ho posant una mica més en context. I el pas següent és aquest pensar com treballarem aquest aspecte gramatical. Busquem una immersió, busquem donar a l'alumne aquests contextos d'ús en què trobarà i en què necessitarà aquestes estructures. I nosaltres, d'alguna manera, de manera conscient i amb estratègia, volem exposar a l'alumne aquests casos concrets reproduint això, contextos d'ús. El següent pas és entrar a fer aquest focus a través de la reflexió. I què volem en aquests moments de reflexió sobre les estructures gramaticals? Ser clars, però no volem amagar la complexitat. Als nivells C1 i als nivells C2 apareix la complexitat i no l'hem de defugir. Per tant, aquest és un punt important. Aquí, estratègia. Si ens ajuda la comparació lingüística, doncs juguem amb la comparació lingüística. Sí, aquí surten estratègies, les anirem veient a continuació. Després de reflexionar, volem també sistematitzar les idees. I sistematitzar les idees moltes vegades voldrà dir tenir eines de suport preparades, anar una mica més enllà del material en si, no? I veurem que podem anar a seccions del final del llibre, a eines addicionals, etc. I també donar aquests recursos per sintetitzar les informacions clau pel que fa a un fenomen gramatical. Tot això ho exemplificarem. Ara us estic ensenyant, us he dit, la tramoia de què hi ha darrere perquè seguim una mica junts aquest camí. Després de tot aquest treball de sistematització, practiquem. Practiquem primer de manera guiada i practiquem també de manera lliure. Aquesta pràctica lliure, però, i fixeu-vos aquí ho hem destacat, demana una coherència d'allò que demanem als alumnes. Què els estem demanant? Què els hem donat abans? De què els hem fornit? De quines eines els hem fornit? I què els demanem de fer? Per tant, aquí hi haurà d'haver una coherència en les tasques. I també un procés final de revisió, de comprovació d'aquest procés d'aprenentatge. Aquest serà una mica, d'alguna manera, allò que amaguem darrere de tot el que acabem proposant a l'aula. Comencem exemplificant-ho o il·lustrant-ho amb un cas, el cas de ser, estar i haver-hi, que treballem i a nosaltres ens agrada dir aquesta idea de l'espiral ascendent. Què vol dir això? Doncs tan senzill com dir que el cas de ser, estar i haver-hi es treballa a la punt 1, a la 1. Sí? Per tant, això és com de dir, ja està, no? Ja ho tenim cobert. Doncs fixeu-vos-hi, o de fet no cal que us hi fixeu, en sou molt conscients, que els usos de ser i estar i haver-hi generen problemes fins i tot als nivells més alts. Per això és important no quedar-nos en aquesta capa més fina, sinó anar a explorar, i això és el que us deia abans, aquesta immersió en la GIEC que hi ha darrere de tots els materials que puguem fer nosaltres per als nivells més alts. I aquí ho exemplificarem amb l'apunt, però clarament tots ens hem hagut de submergir en la GIEC o en els documents de referència per fer aquests treballs o el treball del ser, estar i haver-hi a l'aula. Això vol dir, bàsicament, treballar les qüestions, els usos locatius, aquest punt d'aquí, i també les oracions, en aquest cas l'atribució de propietats, les oracions copulatives amb propietats. Què passa? Que si entrem a treballar tota la complexitat de ser, estar i haver-hi, i a mi això m'agrada molt fer-ho, jo cada vegada que vull intentar treballar un punt gramatical me'n vaig a l'Optimot i busco tots els dubtes que apareixen al voltant d'aquesta qüestió. I aquí ens apareixeran coses com en Joan és tranquil, en Joan està tranquil, el ser i estar, el què hi ha a la Mercè, què està a la Mercè, què hi és la Mercè, què fem amb això? Està a punt, ser a punt, és de vacances, està de vacances, som dilluns, és dilluns, sí? Tots aquests casos que segurament ens poden venir al cap, però que també està bé fer una recerca prèvia.
Què hem fet? Us ensenyo aquí com hem tractat això en el cas de l'Apunt. Hem dit, localitzem una necessitat, una mancança, trobem els reptes d'aprenentatge, que seria aquest sac o aquest calaix de sastre que tenim aquí, i comencem a pensar en usos contextualitzats per a aquestes qüestions. Busquem també un text. Què proposem en el cas de l'Apunt? Primer, una segmentació, un trencament dels casos de les oracions copulatives locatives, no? El campanar de la Seu Vella és el que sigui, no? Dels atributius. Per tant, trenquem primer aquesta peça i comencem localitzant un tipus de text que ens ajuda a treballar aquests usos locatius. I aquest és clarament, i això no és nou, el text descriptiu. I el text descriptiu, en aquest cas, seleccionem o triem un text del Francesc Serès en què parla del paisatge, no? He vist que hi ha molta gent nord-occidental, la comarca del Segrià, fins i tot el Baix Segre, aquesta descripció, i fixeu-vos que aquí ja veieu marcats aquests usos de ser, haver-hi, etc. Construïm paral·lelament, i això ens ho podem fer els docents, o anem al llibre i ja ho tenim fet, un text addicional on apareixen, a part de ser, estar i haver-hi, altres verbs que ens poden d'alguna manera ajudar també o que poden aparèixer en situacions de localització. Està situat, roman, es troba, etc. Per tant, ja tenim tot aquest estímul, aquesta immersió a la qual o que volem que els alumnes rebin, no? I que s'hi trobin com a estímul. Llavors comencem a pensar com treballarem aquest aspecte gramatical. I aquí, abans d'avançar més, faig un comentari sobre la importància de tenir eines, no? de fer servir les eines que tenim a l'abast. En el cas dels materials amb els quals nosaltres treballem o que nosaltres presentem, hi ha una eina que és el llibre de l'alumne, que és central, òbviament, però després també hi ha l'eina del llibre d'exercicis, està pensada perquè sigui coherent amb tot el que apareix al llibre de l'alumne, i una tercera eina que apareix sempre o es publica més tard i en línia, però que és fonamental, que és el llibre del professor. Perquè el llibre del professor és, d'alguna manera, com la guia, el punt de referència, no? El mapa de carreteres del llibre i d'allò que hi ha fora del llibre, també. Sí? Està pensat per això, per acompanyar la preentrada a classe, el moment de l'aula, el moment de les tasques a casa, el moment posterior, el treball autònom, és a dir, s'acompanya tot aquest procés, no? I tots els llibres en tenen i estan disponibles en línia, però en aquests nivells més alts creiem que és molt important. Què acaba arribant al llibre en relació amb el que dèiem abans? Soc aquí al ser, estar i haver-hi. Aquesta és la plana o les dues pàgines que tenim pel que fa a punt 5 per treballar el ser i estar i haver-hi dels usos locatius. Hem dit, hem trobat un text, el tenim aquí, el torno a ensenyar, amb aquests usos ja destacats, contextualitzats, etc. Fem una activitat de comprensió del significat, això és bàsicament una comprensió de la lectura on el fet d'entendre com funcionen aquests ser, estar i haver-hi ajuda a resoldre la tasca des del punt de vista d'entendre el text, això també és una qüestió important, i el tercer pas, aquest pas de focus en la gramàtica, ja és identificar l'estructura, ara mirem-nos-la, identifiquem com funciona en aquesta idea de descoberta del funcionament del sistema. Eines que podem fer servir aquí, i aquí l'Apunt us en dona algunes, però vosaltres a l'aula o tots nosaltres a l'aula tenim altres eines, no? Doncs taules de síntesi, quadres de suport, activitats de reflexió metalingüística. En el cas de la B, doncs, del ser, estar i haver-hi a l'Apunt, es proposa una activitat en què s'acaben, d'alguna manera, posant en aquestes taules els usos d'aquests verbs i el significat que introdueixen. A més, hi apareix també aquest estar situat, romandre, trobar-se. Com que entenc que tots som del gremi i sabem com funcionen aquests elements, no ho explico des d'un punt de vista lingüístic específic, sinó més aviat d'estratègies. Enteneu-me que no hi entri tant en profunditat, però fixeu-vos que aquí aquest quadre, com a primera síntesi, no? Primer contacte de l'alumne de aquesta és la situació, ens ajuda o el pot ajudar a sistematitzar les idees. Amb això, amb un quadre com aquest, estem donant resposta a aquests tres, diríem, nínxols o aquests tres espais que havíem detectat al buidatge nostre com a docents, no? de la llengua, no? Aquest ús de la llengua. A més,
un altre element important de totes les unitats és el quadre o el punt de suport gramatical. Els punts de suport gramatical sistematitzem els diferents usos amb una explicació més detallada. Si l'alumne vol aquesta informació més redactada, també la hi tenim al llibre. Paral·lelament, hem dit, fèiem aquesta exposició a l'estímul, entendre com funciona el sistema, després anem al llibre d'exercicis. Al llibre del professor sempre s'indica com podem anar combinant, és com un ball, no? Un anar combinant llibre de l'alumne i llibre d'exercicis per anar treballant els diferents punts. En aquest punt, per exemple, es fa un èmfasi o es fa un zoom, diríem, es fa aquesta atenció focalitzada en els casos, en els usos de ser, estar i haver-hi contextualitzats en frases, és a dir, aquí estem relacionant cada frase i tornem a veure per què es fa servir un verb o un altre. Un exercici que continua aquesta complexitat ascendent en la descoberta del fenomen és de dir, mira, si tu trobes una frase d'aquesta, una oració relativa especificativa o explicativa, això és un punt que no hem vist abans, però que fixa-t'hi, amb tots aquests exemples pots veure que tu si trobes un cas com si dorms al refugi que hi ha al prop del cim de la muntanya, necessites l'haver-hi, en aquests casos de les especificatives. Si són oracions explicatives, el que necessitaràs serà el verb ser. Per tant, amb els exercicis anem afegint petits matisos i anem acompanyant també aquesta descoberta. Després de fer aquestes descobertes, fem pràctica. Òbviament necessitem practicar. I podem practicar amb activitats senzilles com aquestes, de transformació. Al final del carrer hi ha una casa, la casa és al final del carrer, o anem posant més complexitat i triem per què donem primer un exercici molt més acotat i després un exercici molt més lliure en què omplim buits. Anem jugant amb les dinàmiques en aquests casos. Després juguem amb una activitat de tria entre dues opcions i aquí a l'alumne el forcem a pensar en casos específics. Anem avançant en aquests casos. Però, i aquí anem fent aquesta idea, fins ara aquí hem fet coses relativament senzilles, idea d'espiral ascendent. Espiral ascendent acompanyada. Per què? Perquè no hem comentat, en aquest cas de ser, estar i haver-hi, els casos de localitzacions abstractes. La decisió és o està a les teves mans. És veritat que aquí la gramàtica deixa obert aquest cas, però diu normalment recomana o se sol utilitzar el verb estar. Per tant, nosaltres d'alguna manera acompanyem aquest ús del verb estar. Com ho fem? Si tornem al llibre de l'alumne, després d'aquella descripció que veiem amb el text del Francesc Serès, ens movem, ens mantenim en el mateix tema, però ens n'anem a una mena de crítica o de comentari sobre la pel·lícula d'Alcarràs i fem una comprensió oral en la qual apareixen aquests usos, ja no som en un text descriptiu perquè no apareixeran aquests usos en un text descriptiu, sinó en un seguit de frases en què expliquem aquestes localitzacions abstractes. Està en un punt de no retorn, està a les teves mans, etc. I les treballem d'aquesta manera. Acte seguit, després d'aquesta activitat, el que proposem és fer aquesta sistematització. Fixa't en els usos anteriors i completa aquest quadre. Nosaltres ajudem a arribar a aquesta descoberta de la gramàtica. Activitats de pràctica, vaig tornant cada vegada a aquella estructura que teníem inicialment. La pràctica, en aquest cas, és una activitat amb moltíssimes expressions que si anéssim a l'Optimot les trobaríem totes llistades o a la gramàtica i aquí el que fem és fer un buidatge d'aquestes expressions i les treballem en context per ampliar el lèxic. Està a l'atur, està fora de lloc, està a la white, etc. Juguem amb gramàtica, una complexitat més accentuada i treball del lèxic. Anem fent aquest camí. Hem dit pràctica contextualitzada i havíem parlat d'una pràctica lliure, però hem dit una pràctica lliure coherent amb el que hem estat demanant fins ara. La tasca intermèdia d'aquest punt, aquest final o parada en aquest viatge que demanem als estudiants és descriu un lloc, un paisatge diari i diu usant els verbs que has vist en aquest punt. Això a l'alumne li arriba així. Al llibre del professor, fixeu-vos que té l'explicació corresponent i destaco només 2 punts. Diu, utilitza els verbs o feu que utilitzen els verbs que hem vist en aquest punt i després diu, feu una posada en comú i recolliu exemples dels usos d'estructures amb els verbs ser, estar i haver-hi
que han aparegut als textos dels alumnes. Comenteu-los, no? Mireu si realment s'ha assolit això, doneu bons exemples, doneu exemples en què encara hem de fer atenció a l'ús de la gramàtica, no? Per tant, aquest doble joc de què ensenyem als alumnes, però nosaltres ho estem fent amb una estratègia, volem aconseguir una cosa. Sí, aquest seria, d'alguna manera, el cas. Ens queden encara els usos atributius, aquest ser tranquil o estar tranquil. No els hem treballat, però ho tenim al cap. I quan arribem a la punt 6, tenim un moment en què es genera un espai per treballar aquests usos. Quan es genera o com es genera aquest espai? Doncs fixeu-vos-hi, ja no anem a la descripció d'un espai, d'un paisatge, sinó, en aquest cas, a la punt 6, al fet de passar un text literari, un fragment de pa negre, a convertir-lo en el guió de la pel·lícula, no? que es devia utilitzar per explicar les característiques dels personatges, de les coses, de com estava tot dissenyat, etc. No? I aquí tenim els textos d'exemple que creem. Això ho podem buscar nosaltres, ens els podem crear, etc. Aquí us ensenyem el que fèiem a l'apunt. No? Què fem? Primera activitat d'aquella idea que dèiem abans, tenim el text, ara mirem la gramàtica. La primera activitat C, fixa't en els usos de ser, haver-hi, etc. Aquí estem repassant, aquí estem tornant al que ja havíem fet. Idea d'espiral, però espiral, i aquí us ensenyo, al llibre de l'alumne, del professor, li diem fixa-t'hi que aquí estem treballant els casos que havíem vist, li estem recordant al professor, i li ensenyem fins i tot de dir això, si vols, ho trobaràs al llibre de l'alumne, perdó, al suport gramatical, i trobaràs les explicacions. Però un segon, és que volia veure una formació. La següent activitat, ara sí, ja és de focus en ser i estar. I aquí el que demanem, fixeu-vos-hi, sabent que els alumnes poden tenir dubtes entre ser i estar, li diem, pots fer servir ser en lloc d'estar en els casos destacats al text. I a la inversa, canvia el significat. Això a l'aula, el docent al final el que està fent és dir, podem dir és mort o està mort? Us estic ensenyant exemples que surten destacats al text. Canvia el significat. Què passa si en lloc de dir és inquiet, dic està inquiet? No? Doncs, en aquests casos, el que estem fent és dur de manera molt més significativa, molt més activa, tots aquests casos d'usos atributius de ser i estar que després trobarem sistematitzats al suport gramatical a una reflexió, un comentari a l'aula i a través d'un text real, d'usos reals, etc. No? Aquest seria el suport que nosaltres després tenim, perquè l'alumne pot dir, ostres, sí, ho hem estat parlant, però això no ho tinc al suport gramatical. El suport gramatical ho tens tot recopilat, tot sistematitzat. Per què? Perquè volem ser clars. Volem ensenyar la complexitat, però també volem ser clars. No volem generar aquesta sensació de ui, no sé. No, ho tens al suport gramatical. I aquí us ho havia posat també perquè ho veiéssiu. Finalment, aquí tenim els punts que, si despleguéssim la GIEC, tots els punts de la GIEC, això és llarguíssim i són un munt de pàgines. Però aquí és una transposició didàctica d'aquests dos punts en dues activitats al llibre de l'alumne. I com dèiem abans, hem sistematitzat les idees, ara les hem de treballar. Al llibre d'exercicis, pràctica de consolidació, on ho treballem tot. Treballem aquest, per exemple, doncs el ser, estar i haver-hi, primer individualment, els casos una altra vegada de i és i estar, però aquí anem introduint-hi aquelles preguntes, aquells optimots, aquelles fitxes de l'optimot que a nosaltres mateixos fins i tot potser ens han generat dubtes i hem hagut d'anar a buscar, les tenim aquí i les tenim sistematitzades. Aquest hi ha i és, si seguíeu el Joan Solà segur que coneixeu aquests casos que explicava, de hi ha i és amb la coma, sense la coma, doncs hi són aquest és està torta, és està calenta, amb els referents no animats. Amb els referents animats estic soltera, però ser està nerviós, els tenim explicats al llibre, al suport gramatical i els tenim aquí també. El ser està durant una temporada amb un element, amb una marca temporal, no m'hi aturo, però perquè veieu una mica que hi són tots. El som, estem a dissabte, està en dejú. Aquesta no és una localització abstracta, sinó que és aquests casos en què tenim la preposició amb un sintagma amb certa lexicalització, que també els teníem al suport gramatical. Per tant, en un punt, acabem incloent tot això.
Després l'alumne vol anar a mirar totes aquestes fitxes, fantàstic. I si tenim a l'aula un espai d'interès per la gramàtica per arribar a consultar aquests documents així, fantàstic. També hi podem, tenim el moment, l'espai, etc. Però si no, també podem quedar-nos en aquesta contextualització prèvia i no necessàriament després haver d'entrar en aquest detall. És la idea d'anar jugant amb aquests recursos. Com abans, fixeu-vos, aquest ser o estar viu, abans jugàvem amb els locatius, aquí amb els atributius, juguem també amb expressions que ens ajuden a ampliar el lèxic, no? Ser viu com, i aquí buscaríem l'expressió brut com, una guilla, el que sigui, sí? Tindríem expressions que ens permeten jugar amb el lèxic. No ens quedem amb la gramàtica, sinó que també, si podem, aprofitem l'avinentesa per ampliar altres qüestions. De nou, la tasca final, una altra vegada, imagina l'escena prèvia a la caiguda del carro, dibuixa i descriu-la com si fos un guió, utilitza les estructures de les activitats anteriors, per tant, les activitats més productives, lliures que estem demanant són coherents amb tot allò que hem ofert. I aquí, al llibre del professor, que us l'he copiat també, fixeu-vos que els tornem, diu, recordeu-los que facin ús dels recursos, de les estructures lingüístiques treballades en aquest punt, anem acompanyant per fer aquests usos que hem treballat, no? Aquest seria un primer punt, una primera idea d'aquesta gramàtica en espiral ascendent, no? Anar tornant-hi per anar afegint complexitat. El següent punt que volíem destacar era aquesta idea de treballar determinats punts com desplegats, sí? Aquesta idea de fer un camí i en realitat és aquest desplegament. Jo crec que si us ensenyo la diapositiva següent es veurà molt clar. Un dels punts allò dels continguts extra típics són les oracions de relatiu. Una altra vegada, si fem immersió en la gramàtica, el que tenim és tot això, i fixeu-vos que si despleguéssim tots aquests casos tenim aquí una complexitat molt important. Clar, el docent es pot preguntar, i com ho fem, això, des de l'òptica que ens esteu explicant? Doncs així, trencant-ho en peces. I fent un puzzle o un trencaclosques que sigui coherent. I fixeu-vos que us ensenyem aquí també una mica com ho hem fet, i aquí ens n'anem també a la punt 4, per tant a punt 4, a punt 5 i a punt 6. Entre els 3 llibres som un desplegament de totes aquestes estructures contextualitzades, sí? Sense pressa, volem anar fent aquesta construcció progressiva d'acord amb les necessitats dels alumnes, però sense deixar-nos res, sense ometre la complexitat, sí? Una mica aquesta idea. Fixeu-vos, aquesta és la programació de la punt 4 i us he destacat, no?, que a la punt 4 apareix per primera vegada la distinció entre oracions de relatiu explicatives i especificatives, per tant, amb antecedent i sense antecedent. Si us hi fixeu, aquesta és la distinció clara que es fa, o de les més importants que es fan dintre de la gramàtica. Ja apareix a la punt 4. Dins del mateix a punt 4 apareixen també els diferents pronoms, per tant estem presentant el sistema, i després les oracions de relatiu amb les oracions locatives, amb el locatiu on, i després les combinacions amb preposició. A la punt 5 apareix un repàs, per començar un repàs de les oracions de relatiu, el que hem vist fins ara. Augmentem complexitat, oracions relatives de complement del nom i amb antecedent oracional. Aquests són elements més lligats al discurs. Això vol dir que quan arribem a la punt 6, ja està, ja ho hem fet, ja no hi tornem? No, perquè som molt conscients i això som docents com vosaltres i sabem que al nivell C2 encara hi ha problemes amb les oracions de relatiu. Com ho treballem? Doncs ho treballem de manera molt més integral i veureu que ho fem, per exemple, amb la distinció dels usos de què i què, i ho integrem perquè els alumnes tornin a fer una reflexió sobre què representen des del punt de vista com a relatius aquests elements. I una altra qüestió, que també és un error típic dels nivells més alts, les duplicacions pronominals en oracions de relatiu. I ho fem amb l'error i els casos que no són errors, perquè com sabem hi ha casos en què la duplicació no és un error, sinó que és necessària. Si us sembla bé, i amb el perill de ser una mica tastaulletes, ja us aviso, perquè hauré d'anar fent allò pinzellades aquí i allà, us explico realment aquest viatge que us deia, us ensenyo que realment hi són els diferents nivells. Com dèiem,
A punt 4, nivell B2, us ensenyo aquí aquesta captura de l'apartat en què es parlen de la distinció entre oracions de relatiu especificatives i explicatives. Com es contextualitza això des del punt de vista comunicatiu? Doncs es parla de col·lectius, no? Es parla de persones que fan unes coses, s'està explicant una mica com és una unitat sobre generacions, estils de vida, maneres de fer, etc. I aquí el que volem és fer aquestes distincions dins de col·lectius. Per tant, tenim un antecedent, sabem de quin col·lectiu parlem i fem distincions o no dins d'aquest col·lectiu. Una activitat que posem als alumnes demana això: fixa't en les oracions de relatiu destacades, relaciona-les amb la il·lustració, per tant, moltes vegades visualment arribem a explicar una cosa que potser tècnicament o lingüísticament és més difícil d'explicar i parla de les diferències. A l'alumne li estem donant aquests 3 verbs: fixa't, relaciona i parla. Però nosaltres, com a docents, i aquí us torno a ensenyar el llibre del professor i també l'acompanyament que se fa amb el llibre del professor, diem: explica què és una oració de relatiu, explica-la, no? Quin valor té, si vols fer el paral·lelisme amb un adjectiu. Si cal, vés-te'n al punt de suport. El punt de suport et pot anar bé per fer aquesta explicació. Llavors diu: fes notar la diferència del significat. Assegura't que entenen aquesta diferència del significat entre les dues frases. Després diu: dona exemples, no? I fes notar la importància d'aquests canvis. Dona exemples per poder després completar el quadre una altra vegada, aquest classificar, sistematitzar, no? Tenim un quadre, una de les activitats en què demanem que facin aquesta sistematització dels pronoms. Amb tot això, paral·lelament, com a docents que estem connectats a la realitat de la nostra aula, diem: escolta, però això, en realitat, per què els és útil als alumnes? Doncs perquè a l'aula ens podem trobar exemples com aquest, on els quals els alumnes ens diuen: l'autora relata en forma de monòleg la vida d'una noia la qual ha perdut les forces. Què passa? Per què no funciona això aquí? Doncs fixa-t'hi, per això que estem dient aquí. Per tant, si tenim bateries, jo és una cosa que faig molt, jo em guardo bateries d'exemples. Jo veig un error i faig una captura o me l'apunto. No per res, simplement perquè és material, no? Per després, material de la realitat de l'aula, perquè explicar els relatius, i m'és molt més útil explicar-ho així, no? Acompanyar la meva explicació d'això, que no pas fer-ho com una cosa abstracta. Paral·lelament, també podem fer atenció a les llengües de l'aula. Les llengües de l'aula, en aquest cas, penso en aquest material, que em sembla que ara hi ha un company que passarà l'enllaç si el voleu veure. És aquest llibre que es diu Llengua i immigració, d'un projecte de la Universitat de Girona, on s'expliquen els errors que podem trobar pel que fa a diferents fenòmens, en aquest cas és les oracions de relatiu, en funció de les llengües inicials dels alumnes. Doncs potser ens pot interessar dir: què està passant aquí? Com és que em trobo això amb alumnes que tenen el mandinga o el panjabi? No entro als exemples, però per què està passant això? Doncs perquè en les seves llengües això funciona així. No sempre la LU és el que determina l'error, però ens pot ser útil d'explicar i de conèixer la realitat, no? que explica els usos a l'aula. Avança una mica més i deia: hi haurà també les oracions de relatiu sense antecedent. Doncs les trobem parlant de les generacions i una altra vegada exemples on destaquem els usos i després C i D, aquestes eines de suport, no? Per explicar la teoria posteriorment. I després exemples de tria contextualitzada, exemples de dues opcions on poso aquestes dicotomies i després exemples més oberts d'alguna manera, no? Que permeten arribar a comprendre la complexitat del fenomen. Seguim avançant, anem construint sobre el que ja sabem. Oracions de lloc. Oracions de relatiu locatives, doncs les contextualitzem en casos de descripció d'espais, i aquí tenim una descripció d'una casa, de la casa de Can Lis a Mallorca, i què fem? Observem, llegim aquests usos i els sistematitzem al llibre del professor. Feu notar que tots els antecedents fan referència a un locatiu i ens n'anem al punt de suport, no? Ens n'anem aquí al punt de suport per acompanyar l'explicació gramatical, etc. Una altra vegada, si jo tinc guardats exemples d'aquests que m'anticipo l'error de locatius on que no fan referència a llocs, els puc presentar i trobo un exemple com: per tant, podem dir
que és un joc dinàmic on la diversió, això no és un joc dinàmic on, això no és un lloc, no? O pesos on els conjunts no poden superar. Pes no és un lloc. Per tant, podem jugar, no? Aquest anar avançant també tenint en compte el que diuen els alumnes. Si vull, aquí puc fer entrar la fitxa de l'Optimot on s'expliquen i on es donen molts exemples de locatius ben utilitzats i locatius que no serien adequats, en aquest cas, amb un on. Sí? I de nou, tornem a practicar amb exercicis on ens fixem amb antecedents, que tots són llocs, i amb pràctiques més obertes, no? A poc donar més llibertat, diríem, o més obertura en els exemples. Arribem a la punt 5 i hem dit, cal començar de zero? No, no cal començar de zero, però cal recapitular. I per això, al llibre de C1 proposem de fer una dinàmica on els alumnes veuen que en lloc d'un adjectiu poden utilitzar oracions de relatiu amb el que, no? el relatiu àton, amb el locatiu, si és un lloc, però també amb combinacions amb preposició, que són els que han vist abans. No? Anem ampliant també d'aquesta manera. Al llibre d'exercicis, ho diu aquí, les oracions de relatiu tornen a aparèixer amb explicatives, especificatives i l'ús general dels relatius. Sí, i aquí tornen a aparèixer les distincions que hem vist abans, la combinació de tot el que hem vist abans, etc. No? I aquí hi ha aquest repàs. A la punt 5 també diem, podem millorar les habilitats escrites, no? La competència dels estudiants pel que fa a l'escriptura amb els relatius. Doncs creiem que sí. Com? Doncs, per exemple, una altra vegada, no? Amb exemples d'aula, si tenim un alumne que diu el llançament d'espardenya és un joc tradicional del qual no podem determinar el seu lloc d'origen. Com l'ajudem a evitar aquesta repetició? Doncs amb una oració de relatiu de complement del nom. A la punt 5 proposem, a través de tot aquest punt en el qual es parla de les propietats de diferents productes del territori, un acompanyament a aquesta no repetició, una estratègia de no repetició, de cohesió textual. Si us hi fixeu, aquí tenim exemples com aquesta cura especial assegura l'obtenció d'un producte gustós, tendre, el color vermellós del qual el singularitza, etc. Això no és fàcil de fer per a l'alumne intuïtivament. Doncs, davant de la complexitat, passos i estratègies. Parem. Sí, parem, aturem la classe i anem pas a pas, donem pautes de com arribar a construir aquest exemple. Aquí l'activitat el que ens demana, fixeu-vos, és fixar-nos en els models anteriors i dona un seguit de preguntes per anar construint aquestes frases. Aquí estem totalment aturats, hem parat màquines i hem dit, atura't, això és complex. Donaré passos de com ho has de fer. I això són diapositives de les classes en què jo faig exactament el que demana el llibre. Diu, els terrenys idonis per al cultiu dels fesols són els sòls volcànics, el caràcter poc àcid dels sòls volcànics incideix en les propietats organolèptiques d'aquest producte. La pregunta és, quin és l'element repetit en les dues frases? Escriu-te-les. Si tens dues frases, escriu-te-les. Les marques aquest element. Val, el tenim identificat. Quin dels dos vols substituir? Quina preposició necessitaràs? La tinc localitzada. Amb quin element ha de concordar el pronom relatiu? Si aquí tinc un el, serà masculí plural. La preposició, la de. Així arribo a poder fer la construcció d'aquest exemple. Al llibre d'exercicis tornem a fer aquests mateixos passos amb una dificultat creixent. Primer, un exercici on es fa identificar el referent que no volem repetir. Identifica, no? Aquí diu, escriu a què fa referència el pronom relatiu en cada cas. No li estic demanant de fer res a l'alumne, només identifica, familiaritza't amb l'estructura. Després li demano, busca la preposició i la forma, la concordança. Li estic demanant el segon pas, a poc. Sí? Tercer pas, ara sí. Ara ja tens tota la bastida per fer això, ara fem l'exemple, sí? I després, tasca, no ens n'oblidem, practiquem-ho de manera més oberta però sempre acompanyada. Una tasca en què demanem, explica la gastronomia i els productes típics d'un lloc i li diem, tingues en compte les estratègies per relacionar les idees i evitar repeticions. I estem dient, espero que utilitzis aquesta estructura, la saps fer servir, l'hem practicat i demanem que la facin servir.
Sí? El mateix, i no m'hi aturaré tant per no allargar-me, amb el cas de l'antecedent oracional, amb aquest el cosa que, no? Diu, en tot l'any passat les empreses van invertir 3,5 milions d'euros en ciberseguretat, cosa que demostra que és un assumpte de gran rellevància. Això és un fragment dins un text fantàstic, saps utilitzar molt bé aquesta estructura, però repassem-ho, no ho hem vist fins ara, no ho hem practicat en context, no? A la punt 5, en aquest cas, nosaltres proposem amb un text molt més, amb una idea lligat molt més a l'argumentació, a les idees de causa-conseqüència, no? Aquesta contextualització comunicativa. Nosaltres li volem arribar a explicar que el necessitarà en contextos per explicar això, situacions, raons, motius, etc. Com l'acompanyem? Primer, taula de síntesi. No ho explico en profunditat, però vosaltres ja m'aneu seguint, la idea aquesta de sintetitzem el text, trobes un seguit d'exemples i aquí al quadre els sistematitzes i a més, fixa-t'hi, ei, coma, sí? Escriu-los amb una coma, no te n'oblidis. Següent pas, l'antecedent d'aquest relatiu sempre és una oració. Vinga, ja ho tenim. I a més, ara, no? Quan l'utilitzaré? Doncs utilitzaré aquests casos per expandir la informació, per la qual cosa, motiu pel qual, raó pel qual, si vull introduir la conseqüència. Una altra vegada, espiral ascendent, lligat amb el significat, no? Si vull, fins i tot, paral·lelament, puc dir-li, no? Puc detectar que els meus alumnes fan servir molt el i això, i per això, doncs li diré, d'acord, ho pots fer servir, però en un registre molt més informal. Si vols escriure uns textos de registre formal, necessites l'altra estructura, sí? Arribem al C2, no? Hem vist fins aquí, ara ho hauríem vist tot. I hem dit, sí? Segur, als textos de C2 us trobeu un domini fantàstic i excepcional dels relatius? Crec que no, veig que ara és que diuen que no, no? Doncs per tant val la pena, als nivells fins i tot més alts, tornar-hi. Però tornar-hi d'una altra manera filant prim, perquè potser hi haurà alumnes que sí que ho tenen, això que ja ho tenen assolit. Què proposem? Però això cadascú també pot pensar en els seus materials propis, no necessàriament ha de ser passant per l'apunt. Doncs proposem, l'alumne, el suport gramatical o el resum gramatical ho té tot explicat, té tot el sistema dels pronoms relatius, perquè hi haurà alumnes que voldran trobar això. I està bé tenir aquesta seguretat, no volem complicar la vida, volem donar aquest panorama sencer. Nosaltres, el llibre, ho treballem amb un text, en aquest cas un text expositiu, on apareixen, fixeu-vos-hi, molts usos diferents del què, en alguns casos serà un relatiu, en alguns casos és una conjunció, etc. I ho fem guiat o acompanyat amb l'ortografia, la distinció entre què i què. I aquí me'n puc anar perfectament a les fitxes de l'Optimot i a la pregunta que em demanen al llibre de les distincions entre tots aquests què, ho puc vehicular amb aquesta fitxa. Per tant, recursos extra sempre molt benvinguts. Sí? Aquesta caixa d'eines molt benvinguda. Què passa? Que hi ha un punt que no hem vist fins ara, per exemple, l'article neutre, aquestes oracions de relatiu amb el què, allò que, doncs treballem-ho també. I a la punt 6 es proposen uns textos en què apareixen sempre amb un estímul positiu, és a dir, amb un ús en positiu ben utilitzat, el què o allò que, i a l'alumne li comentem o fem en el moment de debat a l'aula la reflexió sobre els usos no recomanables d'aquest lo en registres formals. Sí? Afegim un component més. I al llibre d'exercicis hi ha correcció implícita. Aquí sí. Aquí sí que li diem, si et trobes useu, no sé, tenint en compte lo bonic, en aquest cas no és una oració de relatiu, però en tenim algunes amb relatius aquí, sí que treballem explícitament aquesta correcció. El mateix amb la duplicació del relatiu, i no m'hi extenc gaire més, hi ha una unitat en què en una conversa, és una unitat sobre l'organització d'un esdeveniment i l'escriptura d'unes actes, o l'acte d'un esdeveniment, que és un tipus de text que apareix en els registres formals que s'han de treballar als nivells més alts, doncs hi ha una activitat addicional en la qual apareixen, fixeu-vos-hi aquí destacats, tot un seguit de casos en què apareix un pronom relatiu, però també un pronom. I aparentment
això podria d'alguna manera generar un dubte, dir, ostres, no hem vist mai que es dupliqués el pronom relatiu. Fixeu-vos que el que llavors demanem a l'activitat és, fixeu-vos, aneu al suport gramatical per saber quan podem duplicar els pronoms i quan no. I aquí està fet amb estratègia perquè d'alguna manera apareguin tots aquests casos en què la repetició del pronom és necessària, que constitueixen aquests punts molt més detallats de la gramàtica. Alhora, però, amb aquests jo estic cobrint tots aquests errors que encara trobo als textos dels meus alumnes. I, per tant, si jo veig que la necessitat, la prioritat del meu grup és aquesta primera part, als exercicis, i aquí ho tenim, als exercicis, faré molt més èmfasi en aquesta qüestió. Si veig que la necessitat del meu grup, doncs en aquest cas està més coberta pel que fa als errors i puc anar més enllà i puc dir, no? Puc anar a mirar casos molt concrets com és una proposta artística molt insignificant i de la qual me'n faig creus, no? Perquè algú es dubta, ai, em faig creus o me'n faig creus? Doncs aquí entro en aquests casos. Tinc la doble possibilitat. Puc jugar, no? A donar un pes més fort o menys a les dues qüestions, no? Canviem de paquet, diríem, no? D'idea. Hem vist fins ara, primer, aquesta espiral ascendent, aquest desplegament progressiu, no? De totes les peces, i després un punt que també em semblava interessant de veure eren reptes o errors gramaticals, aquests persistents als nivells més alts, o fins i tot m'atreviria a dir que apareixen als nivells més alts quan els alumnes volen utilitzar estructures que a ells els semblen de nivell avançat, no? I clarament pensem amb el gerundi. Per què? Doncs perquè en determinades llengües, i de fet preparant la sessió em revisava, per exemple, la nova gramàtica de la RAE i explicava aquests usos del gerundi de posterioritat, no? Que comencen a fer-se o a reprendre's en determinats moments de la literatura castellana a partir del 16, 17, 18, i que s'implanten de manera generalitzada aquests gerundis de posterioritat que en català no són possibles. En castellà en alguns casos sí, en català no són possibles. Clar, quan corregim textos ens en surten molts i això són exemples dels meus estudiants. Va néixer l'any 1936, just l'any que va esclatar la guerra, patint-ne tots els efectes, va tornar de França cursant després al Liceu francès els estudis secundaris, la llei establint els drets dels ciutadans, aquest és un altre exemple. Llavors, què faig davant d'aquests exemples? Els tracto tots alhora o vaig a buscar espais, moments, doncs podem fer això? En aquest sentit, nosaltres el que ens semblava important era de dir no juguem directament a assenyalar l'error, sinó juguem a detectar els usos. Quins usos se'n fan correctes a la llengua? I en aquest cas, per exemple, a la punt 5, proposem de treballar en un text on la idea de la simultaneïtat o l'anterioritat en l'ús del gerundi és constant. Estem donant un estímul, no? Com una immersió constant en exemples que són correctes, no? Doncs aquells que optin per guaitar-hi pujant al cim, sortint de freginals, reculant una mica, seguint els senyals verticals, havent descansat, tot això són estímuls positius. Què fem? Al llibre de l'alumne, a l'alumne li demanem marca amb una taula, una altra vegada la sistematització, l'ús que no correspon al gerundi. En certa manera estem jugant fent una mica de trampa, perquè li estem dient, atenció, perquè aquest error que fas normalment, aquí el tens, no? Te l'estàs marcant tu mateix. Tu mateix estàs dient, és veritat, no? I aquí, fixeu-vos, diu, marqueu-los els sentits que no pot indicar aquesta forma verbal, no? Estem arribant-hi de manera indirecta. Després, i aquí mateix també ho diem, ja te'n pots anar als recursos extra, no? I en aquest cas, per canviar una mica i no anar a l'Optimot, els criteris lingüístics de la UB, no? Tenen aquests casos tan visuals, no? Que ens ajuden a fer la comparació entre els dos casos, no? Com ho treballem, això, al llibre d'exercicis? Fem èmfasi directament en el no, no, no? No. Proposem una cosa o una aproximació aprofundida. Primer, qüestions d'identificació de la forma. I fixeu-vos, aquí una taula sembla una simple sopa de lletres, però fixeu-vos en un cas així. A les sopes de lletres les dièresis mai apareixen. Llavors l'alumne haurà d'escriure aquest conduint
i m'hi jugo la mà dreta, potser no tota sencera, però uns quants dits de la mà dreta sobre esquerrana, però que aquí, quan l'escriguin, dubtaran si hi ha la dièresi o no. Aprofitem aquí per entrar a explicar la dièresi, no? O, per exemple, els exercicis de forma, no? Un altre exercici que els demanem de fer forma, juguem amb estratègia i els posem el verb viure. Vivint o visquent, volent o volguent, no? No sé, duent o duguent, sí? Juguem una mica més. Ja no estem fent els usos més senzills, sinó que estem jugant amb estratègia. I això ho fem nosaltres al llibre, però ho podem fer tots els docents, no? Jugant una mica amb el nostre bagatge d'exemples erronis previ, no? Després entrem, també en fonètica, no? Els casos aquests, fent-ho com et dic, veient-ho així, també podem treballar la fonètica amb el gerundi, per exemple. Sí? No ens estem quedant només amb l'error del gerundi de posterioritat. Mirem-ho en global, mirem quan s'utilitzaran tots aquests casos. Al llibre, una cosa bona de tenir llibre és que, bé, mira, ja ens ho han fet, no? Ja tenim exemples on això és fet. Un cop fetes qüestions de forma, interpretacions i valors, i una altra vegada fixeu-vos-hi anterioritat i simultaneïtat i no apareix la posterioritat, no ho mencionem. Sí? Evidència negativa, que en diuen en anglès, no? Correccions, després sí, després entrem a la correcció i després li demanem fins i tot que manipuli, que transformi exemples, etc. Sí? Per tant, en aquest cas sí que entrem en aquesta qüestió. Algú em dirà, ei, Ares, i la llei establint que no en parles? Sí. Quan en parlem? Doncs contextualitzat, una altra vegada. De quin tipus de text és típic aquest error? Clarament de textos relacionats amb el llenguatge jurídic, textos administratius, queixes, reclamacions, etc. Doncs aquí, en aquest cas, nosaltres triem un text en què motivem l'aparició d'aquests contextos una mica, diríem, més conflictius que no s'han vist, no? I al text tenim marcades un seguit d'expressions i li preguntem a l'alumne, torna't a llegir aquest text i mira en quins casos el podries substituir per un gerundi i en quins casos no. I com us deia abans, amb estratègia repassarem els gerundis de posterioritat, però filarem prim i buscarem els casos conflictius. Us n'he destacat un aquí que diu vaig rebre una factura reclamant. L'alumne dirà, reclamant, a mi em sona bé, que no és llenguatge, no és correcte, això. Sí? I llavors, en aquest cas, aprofitem per repassar tot el que hem vist abans i ampliar. És això i una mica més, això i una mica més, no? Aquest anar a sumar. I després el llibre d'exercicis, correcció explícita, etc. No? Aquesta és una mica la idea. Per acabar, perquè no em voldria menjar el temps dels companys i de debat i preguntes i això, torno una mica a un punt que ja ha sortit abans, no? Aquest aprofitar l'avinentesa per tractar segons quines qüestions que potser, si no, a vegades ens poden quedar una mica més penjades. Val a dir que en el cas de l'apunt 6 explícitament, com que el treball ortogràfic també és una qüestió molt important, hi ha punts del llibre, al punt final, on es tracten específicament qüestions d'ortografia i el llibre d'exercicis hi ha treball específic d'ortografia. Però alhora també hi ha molts moments durant el llibre en què fem aquest aprofitar l'avinentesa. Us en poso un exemple ràpid. També lligat a la dièresi, sembla que avui es nota que he fet classes fa poc sobre la dièresi i que tenia com una mica de fixació amb aquesta qüestió. Hi ha un text a la unitat 1 de l'apunt 6, per tant C2, en què es parla, bàsicament, són una mica les glosses, no? En un discurs formal de reconeixement d'una persona, doncs glossar la trajectòria d'algú. I aquí és una glossa sobre Caterina Albert. Hi ha una de les activitats, de nou en tota la seqüència completa, hi ha una de les activitats en què es demana als estudiants o als alumnes que llegeixin els infinitius que tenen aquí. Fixeu-vos amb els verbs, aquí ja com a docents ja tots podeu intuir què passarà aquí. I diu, escriu-los en el temps verbal o forma no personal en què apareixen al text. Si us els mireu, tenim un gerundi, tenim un present de subjuntiu, un futur, un passat simple, un condicional, no? Si us ensenyo les solucions del llibre del professor, fixeu-vos, aquí un desobeirà, un agrairia, un influint, un contribuïren, un canviï, i aquí el que estem fent en realitat és motivar, amb verbs triats amb estratègia, el repàs de la dièresi.
el repàs de la dièresi a través de les formes verbals, i aquí ho destaquem, no? Recordeu que pel que fa a formes verbals, però alhora també diem, ei, si detecteu que hi ha problemes a l'hora de recordar l'ús de la dièresi, anem anem al resum gramatical que el teniu tot, que teniu tots els usos de la dièresi explicats. No? Si a l'aula, i a mi em va passar, literalment fa 2 setmanes, estava fent una cosa lligada més a morfologia verbal i vaig veure que havia d'anar també als usos en general de la dièresi. Per tant, hi vaig tornar. Sí? Per què? Perquè vaig detectar la necessitat i ho incloem, no? dins la seqüència. Ens aturem i tornem, no? als usos que hem vist abans. Això també, quan fem la tasca final, i de fet és una qüestió, per exemple, que a les classes jo ara també faig incidències, dir, ei, nois, recordeu, la tasca, aquí ens mirem l'ortografia i ara la dièresi ja entenc que la recordem, que l'hem tornat a repassar, no? Per tant, l'incloem també com a criteri dins la valoració de la tasca de manera més explícita o més específica. I aquesta és una mica la idea d'aquest aprofitar l'avinentesa. Al final ens hem quedat amb aquests exemples que hem triat avui, que ens semblaven representatius. Podríem estar hores i hores, i veieu que jo m'animo, no? I us vaig explicant coses, però al final és aquesta idea, no? Detectem una necessitat, una mancança, la contextualitzem, li donem un context, sigui amb l'apunt o sigui amb qualsevol material que nosaltres creem, amb altres materials ja existents. Per sort, en el cas del català, doncs tenim sort, no? I tenim molta gent que fa coses molt interessants, i el que fem és això, d'alguna manera ajudar a treballar els aspectes gramaticals per acabar donant resposta al que se'ns demana, no? Des del punt de vista més actual, d'aquesta idea molt més d'ús comunicatiu de la llengua, ús amb una funció, però d'alguna manera sense perdre de vista aquesta necessitat de filar molt prim que tenim als nivells més alts. Les meves explicacions o les diapositives s'acaben aquí. M'he menjat una mica del temps que havíem previst, però espero no haver corregut gaire, però en tot cas en podem seguir parlant i també serà interessant escoltar els companys que parlaran ara. Deixo de compartir. Moltes gràcies per aquesta explicació, aquesta exemplificació, aquest concepte d'espiral cap amunt i aquest joc del trencaclosques, que és veritat que estem acostumats molts cops a aquests nivells superiors a buscar la relativa a la unitat X. En canvi, aquest esfilagarçar, aquest esquitxar la relativa en els contextos adequats i en contextos que surtin de manera natural. I moltes gràcies, Ares. Doncs bé, com us dèiem al començament, ens agradaria que ens expliquessin també la seva experiència del treball, de la gramàtica o la seva experiència de treballar amb un enfocament orientat a l'acció i amb un enfocament per tasques a nivells superiors. I per això havíem demanat a una Bàrbara Sagrera de l'Escola Oficial d'Idiomes de Palma, doncs bé, que si ens pot donar la seva visió, i després l'Albert d'Aventura de l'Escola Oficial d'Idiomes. Vols començar tu, Bàrbara? D'acord, i de començaré jo, sí. Bé, moltíssimes gràcies per donar-me l'oportunitat de participar, que al final el meu testimoni deu ser el de tants altres professors que són aquí. I pel que fa al tema que tractau, m'agradaria començar explicant un poc quin és el context en el qual ens trobam els professors, concretament de català, no només anava a dir els professors que ensenyen llengües adults, però jo crec que el cas del català també és un poc particular. Per començar, naturalment, fa 20 anys que treballem en l'enfocament comunicatiu, per tant, tots estan convençuts, és a dir, no, i creiem en aquest tipus d'ensenyament perquè sabem que és el que funciona, és el que nosaltres no volem tenir analfabet funcionals, volem gent que realment sàpiga usar la llengua, però que la sàpiga usar en correcció. Clar, el perfil d'alumne que tenim, supos que en general és per l'estil,
té tota una sèrie de prejudicis pel que fa a l'aprenentatge d'una llengua. Per començar, molts d'alumnes que tenim encara tenen la idea que aprendre una llengua és sobretot aprendre la gramàtica. Per altra banda, també els dona, diguem-ne, aquesta il·lusió, els dona tranquil·litat, perquè és molt més fàcil aprendre només una sèrie de regles ortogràfiques o morfològiques i fer uns exercicis aïllats que no haver d'aprendre a consolidar aquests coneixements. I jo sempre els dic que parlar una llengua és com conduir, que tu pots saber tot el codi de circulació de memòria, però després, quan condueixes, has de fer moltes activitats alhora i de manera inconscient. Doncs parlar o comunicar-se, sobretot parlar més que escriure també, però pots reflexionar un poc més, té aquesta semblança amb la conducció. I, per altra banda, un aspecte que jo crec que no poden deixar de banda, tot i que de vegades ens fa un pot de peresa tractar-lo, és que l'enfocament comunicatiu, al final, és un simulacre de socialització en una llengua. És a dir, pretén que aquell alumne es pugui desenvolupar, aquella persona, en qualsevol situació comunicativa. I no ens enganyem, hi ha una sèrie d'alumnes que sí que tenen ganes d'aprendre tot això, però també tenim uns alumnes que estan molt obsessionats per obtenir una certificació i que no sé si aquest interès d'aprendre, de socialitzar-se en aquella llengua, no tenen aquesta motivació. Per tant, la nostra feina és, a part de donar-los totes les eines i totes les estratègies, també engrescar-los una mica amb aquesta feina de comunicació real. I per una altra banda, el tema d'ensenyar la gramàtica des d'aquest enfocament comunicatiu, també els professors jo crec que ens ha tret una mica d'aquesta zona de confort en la qual ens trobàvem els que tenim una edat, que, clar, és molt més fàcil preparar-te una classe per explicar el canvi i caiguda de preposicions o els usos del gerundi que no cercar estratègies per treballar aquests aspectes des de produccions reals, siguin textos escrits o textos orals. Llavors, és vera que en aquest sentit l'apunt permet o té aquest enfocament de poder treballar els aspectes gramaticals a partir d'usos reals, de textos reals. Però també es ve que si no hi ha una feina prèvia per part del professor, de qui ha de fer la classe, de saber a quins elements has de fer referència en cada moment, no només adaptat i adequat al currículum que tu tens, sinó també a la realitat de l'aula. De vegades tenim alumnes, per exemple, en un estat ideal, pensem que tenim alumnes que, com explicava l'Ares, han utilitzat tots els apunts, diguem-ne, i que quan arriben al C1 nosaltres estem segurs que podem refrescar uns coneixements que sabem ser que han tingut. Però no sempre és així, perquè tenim, en el cas de Leo i de Palma, això en xifres, som l'idioma que té més alumnes que només cursen o fan un nivell i després no continuen. I, segons les respostes o l'anàlisi que se n'ha fet, és per això que us deia, que ells cerquen una certificació i molts d'ells, quan la tenen, doncs ja no continuen. Per tant, ens trobem amb una heterogeneïtat de perfils que això també fa que tu, com a professor, hagis de adaptar molt bé qualsevol estratègia d'ensenyament a la realitat de l'aula i allò que tens. El sistema que per mi funciona és des del primer moment informar molt bé els alumnes, informar-los en tot moment d'allò que feim i per què ho feim. És a dir, nosaltres no farem classes estrictament de gramàtica perquè no necessites aquest coneixement només, sinó que tu necessites això, ja sigui per obtenir un certificat o per aconseguir
el que diu el Marc que has de saber fer i que te permetrà desenvolupar-te en tots aquests contextos. Clar, a partir d'aquí te situes com un acompanyant del seu aprenentatge i tu li fas entendre que tot allò que estàs treballant és per arribar a aconseguir aquells objectius, que dominin aquelles estratègies comunicatives. I a mi, per exemple, trobo que me funciona molt bé a partir, per exemple, d'un test d'una temàtica determinada d'actualitat, agafem, per exemple, qualsevol dels temes de l'apunt que parlen de temes d'actualitat i llavors a partir d'aquí anar fent esquitxos de gramàtica. Esquitxos i aprofundim més quan toca i sempre tenint, però ben apamat, allà on els hem d'enviar, allà on els hem de redirigir. Per exemple, aquí treballarem, per exemple, la preposició de. Bé, doncs, aquí, a partir de la casuística que surt a un test, tu fas una observació, després els arremets a una explicació més aprofundida, que naturalment tu la pots fer, i després a una activitat concreta de reforç. D'aquesta manera, la meva experiència en aquest sentit així és positiva. Si després, per exemple, hi ha una persona, un alumne, que veus que té unes dificultats més concretes, doncs reforces aquella necessitat, perquè al cap i la fi, a ser professor d'adults no és altra cosa que adaptar-te una mica al perfil de cada alumne que tens. I penso que el sistema de l'apunt és així, però te l'has de fer teu. No serveix agafar el llibre i voler-lo aplicar a una aula. Hi ha d'haver una tasca prèvia de preparació molt important i costosa, pot ser laboriosa més que costosa, i després d'adaptació a l'aula. Ara, jo crec que així és l'única manera d'aconseguir que els alumnes aprenguin unes destreses amb un nivell de correcció, el nivell de correcció que requereixen aquests nivells, el nivell C1 i el nivell C2. Però no sé, aquesta és la meva experiència, no sé si segurament jo crec que hi ha aspectes que podeu matisar o tots com a professors tenim molt a aportar en aquest sentit. Moltes gràcies, Bàrbara. No tens raó, m'ha fet molta gràcia el concepte de sortir una mica de l'àrea de confort, no? Sobretot pels que tenim una trajectòria de tenir un enfocament que arrossegues amb els anys, és una situació també, com deies, molt peculiar al nivell C1, C2, aquest nivell que són castellanoparlants sobretot, o que tenen l'L1, que el català, que els fas classes a la seva llengua. Sí, i és aquest canvi d'aquest clic. No crec que ho has explicat molt bé, ens has donat molta informació que ens sentim molt reflectits. I bé, Albert Ventura, si ens vols donar la teva, no sé, tu també vam demanar si volies participar, vas acceptar, i també la teva experiència, que des d'una altra situació geogràfica, però crec que, clar, els alumnes són més o menys els mateixos. Sí, de fet, Albert, bé, primer de tot, gràcies ara i Albert per convidar-me. I també volia, de fet, dir moltes coses que, de fet, ha dit molt millor que hauria dit jo, les ha dit la Bàrbara, i suposo que salvant les distàncies geogràfiques pot ser que molts dels que sou aquí ens trobem que justament en nivells com C1 i C2 ens trobem justament amb gent que ve per entendre'ns i parlant en plata venen per acreditar. Punt. A partir d'aquí, en el meu cas, per exemple, personal, i segur que molts dels meus companys de les EOIs que ronden per aquí els és familiar, tenim moltíssims professors, per exemple, que venen, diguéssim, per una necessitat purament administrativa i això suposa moltes vegades que te'ls hagis de guanyar. Com? Doncs de moltes maneres. I, de fet, recordo que fa no gaire una alumna meva, que és professora en un institut de l'Alt Camp, em va cridar a mitja classe mentre estàvem fent un exercici i em diu: això del català. Em vaig quedar com a...
clar, això del català, em va dir, diu, no sé si són les activitats que fem, si són aquests materials, però t'he de dir que estic tranquil·la. Em va dir això i em va quedar molt estrany i vaig pensar, ostres, però per què està tan tranquil·la? Vull dir, no ho sé, per què està tan tranquil·la. Aquesta tranquil·litat em va dir, diu, és que clar, em diuen, ara hauràs de fer un curs de català. Ella és d'història. Has de fer un curs de català, un català C2, i clar, diu, gramàtica, omplir buits, repetir, teoria. Clar, jo ho entenc que això hi pot haver, efectivament, encara que sigui per estadística, molta gent que li vingui bé, li vingui de gust, li sigui útil. Però també hem d'admetre que en molts casos, fins i tot nosaltres de vegades aprenent llengües estrangeres, ens hem trobat que fèiem exercicis d'aquests de gramàtica, perquè ens entenguem en un sentit molt clàssic del terme, i ens trobàvem amb activitats aquestes molt tècniques, molt filològiques. Això està bé, però al capdavall el que tenim a davant no són filòlegs en potència, n'hi pot haver, òbviament, però en principi el que tenim són usuaris, per la qual cosa el que ens interessa és que siguin usuaris competents en contextos determinats. Crec que això, en aquest sentit, l'Ares crec que ho ha dit fabulosament i s'ha entès perfectament. El que ens interessa al final és això, és a dir, necessitem una estratègia perquè al final tothom, d'una manera o d'una altra, pugui arribar a assolir aquest C2, que potser també es fa mal dir, però també és veritat que la natura, diguéssim, dels candidats de C2 que tenim, tots sovint es divideixen en més o menys en 2 o 3 categories. Una categoria és he anat estudiant català, vaig pujant de nivells, amb el mètode que sigui, i per tant tot el que sigui de gramàtica clàssica o més pensada en tasques, per entendre'ns, tant una com l'altra segurament l'entomaríem bé. Però després hi ha un altre candidat, que és el candidat que se'ns presenta a C2 i potser no tenim la certesa que realment tinguin assolits els nivells previs, anteriors. Això és una qüestió més administrativa, si ho volem, però la realitat és que ens els trobem a les aules. Aquests, normalment, quan m'he trobat davant d'aquesta mena de candidats, una aproximació més clàssica, no sempre, evidentment, però en la majoria de casos els ha creat més rebuig. Els sembla que això del català és molt difícil, fins i tot en casos de catalanoparlants, mentre que amb aquesta altra aproximació els fa de més bon passar. Això que implica que hàgim de primar realment tot el que donem. No crec que estigui tant una qüestió d'aprimar o no aprimar, sinó que es tracta més aviat de fer aquestes píndoles. I, a més, en un moment determinat sempre en podem sortir. És a dir, ens anem a l'Optimop, ens anem a la praxi lingüística de la URB, no ho sé. Moltes d'aquestes qüestions van bé com a complement i en qualsevol cas és molt evident que si tu després vols una cosa més d'omplir buits, tens el llibre dels exercicis. És a dir, si realment ho vols fer tot, potser en un curs, tot, fins i tot no ho pots fer. Perquè jo mateix m'hi estic trobant. A més amb la particularitat que a Tarragona els nostres C2 són semipresencials, que penso que en aquest cas ens van bastant bé perquè, a més, hi ha molta part, diguéssim, de gramàtica, per entendre'ns, o de producció escrita, que potser en un context d'aula no sempre ve de gust i, en canvi, això s'adapta molt més a les necessitats de cada aprenent. Al final, és bàsicament això el que us volia dir i, sobretot, el que valoro en especial és que no només tinguem això, no? Agafem un text, vinga, tornem-hi, anem a la taula de síntesi, tot això està molt bé, però qui realment vulgui una cosa molt més clàssica sempre se'n pot anar cap al final. Vull dir, té un resum gramatical fabulós i, si no, té coses externes. Per tant, crec que és un enfocament bastant pragmàtic que, almenys amb els nostres aprenents, amb els nostres candidats, funciona bastant bé. Bàsicament és això el que volia dir, perquè crec que ja s'ha dit tot i en qualsevol cas penso que, i a més també estic més còmode sempre, en un cas dialògic que no monològic. Per tant, doncs, seria bàsicament això. Gràcies. Gràcies, Albert. Bé, era una mica convidar la Bàrbara i l'Albert perquè ens donessin aquest testimoni i la seva experiència, també una mica per obrir si hi havia coses, preguntes, aclariments. Sí. Bé, com deia l'Albert, és aquest trencament, aquesta manera de fer
d'ensenyar gramàtica a aquests nivells superiors, també tenim la certesa o l'evidència a vegades que de la manera com hem anat explicant tradicionalment, si es pot dir això, d'una manera més clàssica, gramàtica, potser els resultats no eren bons per la finalitat que els alumnes no parlaven, no comunicaven en català, i és allò que ens trobem, que tenen el nivell C1 o el C2, però continuen escrivint correus electrònics en castellà, companys de feina, que se senten més còmodes. Això vol dir que i se saben la caiguda de preposició millor que nosaltres i totes les excepcions. Per tant, potser és aquest trencament de dir ho hem de fer de manera potser diferent per donar-los les eines. No xerro més perquè m'agradaria que si hi hagués preguntes, si heu de dir, si voleu comentar alguna cosa, preguntar a l'Ares, a la Montse o a mi, doncs obrim torn de paraules o escrit pel xat. No hi ha hagut cap pregunta mentre l'Ares ha explicat. Crec que ens ha deixat tots garrativats. Ens ha deixat ben asseguts a la cadira i no hem tingut temps ni de... Ara ho estem processant, tota la informació que ens has donat, que ha sigut molta i molt ben explicada però potser ara, si voleu dir res, doncs tenim, encara que sigui 5:15, doncs podem quedar-nos 10 minuts si hi ha res a dir, si voleu comentar alguna cosa. Hola, bon dia. Mira, soc l'Empar Morelló, treballo a l'Escola d'Idiomes de Torrent i Llíria, a València, i m'ha agradat moltíssim la vostra exposició i l'explicació al detall de cada pas que heu seguit per elaborar el material i com ho feu i com incorporeu propostes de treball per a fer-ho més efectiu a l'aula. I volia també agrair als companys que han contat la seva experiència dels usos del material, perquè sí, d'alguna manera ens hem vist molt reflectits allà. I volia llançar una pregunta que trobo a faltar amb els nivells avançats, i és que com fer aquesta necessària avaluació d'assoliment de continguts, perquè moltes vegades, efectivament, després de passar per diverses tasques i fer i anar d'allò més senzill en espiral ascendent, com ens deia l'Ares, com fer d'alguna manera una valoració per comprovar que efectivament en els nivells avançats això ha estat assolit de la millor de les maneres, sobretot en l'àmbit de C2, perquè C1 sí que, com ha comentat l'Albert, és tot un ventall de possibilitats i de maneres diferents de treballar la llengua i, per descomptat, de punts de partida molt diferents. Però a nivell C2, que se suposa que ja els tenim un poc més homogenitzats, doncs com feu aquesta avaluació? Això era. I moltes gràcies. No sé, Albert, si vols respondre tu o... Gràcies, en part, per la pregunta. De fet, és molt pertinent perquè, clar, també volia dir tantes coses que potser no hi he entrat tant, no? La idea és que, d'una banda, amb les tasques finals, primer amb les tasques intermèdies, no? Aquestes activitats que proposem al final de cada un dels punts, la idea és que estan pensades perquè es posi en pràctica el que s'ha fet i, per tant, d'alguna manera, fins i tot, podem generar rúbriques en les quals s'expliciti l'assoliment, no?, dels objectius, perquè cada una a l'explicació del llibre del professor, es diuen quins són els objectius comunicatius, quin és l'objectiu gramatical, etc. Per tant, si volem explicitar-ho als alumnes i crear una rúbrica en què es pugui, no?, d'alguna manera, pel que tu deies també que és molt lícit, no?, d'alguna manera com, no sé si el verb és quantificar, però sí com fer el seguiment molt més específic i avaluar, no?, l'assoliment es pugui fer. Amb la tasca intermèdia i amb la tasca final, no?, amb aquesta activitat final que d'alguna manera permet posar en joc tot el que s'ha vist abans, doncs, des del punt de vista de la tipologia textual, perquè sempre es concentren en una tipologia o en un gènere específic, i en aquest sentit hi ha, no?, una part comunicativa que es pot també com sistematitzar o fer objectiva a l'hora d'avaluar, i totes les qüestions, això, de l'ortografia, de la gramàtica, etc.
també, i aquí jo crec que tampoc cal negar-ho, no cal fugir en determinats moments d'una avaluació molt més tradicional de determinats punts, i això em sembla que pot ajudar d'alguna manera, no? a fer un paral·lel, un seguiment. No sé, Albert, si et sembla que vols afegir alguna cosa més No, en aquest sentit. Això ens ho han plantejat, perquè la dificultat d'aquests nivells que ens trobem aquí és com fer-los, sobretot a gent catalanoparlant, com fer-los augmentar el nivell de llengua. I a una unitat de l'Apunt vam arribar a les darreres que havien d'agafar activitats escrites, o sigui, redaccions o textos escrits que havien fet al començament del curs, i la tasca era millorar-los amb tota l'adquisició, o sigui, amb tots els recursos que han anat adquirint a la unitat una mica per donar-los aquesta satisfacció de dir, mira, així escrivies al començament del curs i mira quins recursos has adquirit i pots millorar el text, perquè una mica allò que ens passa, molts aprenents, quan tenen el nivell CUC2, seran víctimes dels amics, familiars, que diuen, com que tu saps català, em pots redactar millor això que jo no sé fer. I llavors aquesta estratègia, aquesta tècnica és la que vam voler també aplicar com a forma d'avaluació, amb tot el que ha dit l'Ares. Sí, sí. I també una altra cosa, perdó, molt breument, perquè veig que hi ha diferents preguntes. Al llibre de C2 incorporem tota una part de proves de certificació, que al final, no, siguem clars, aquest punt també hi és, i per tant hi ha de ser, i l'incorporem. De fet, al final del llibre hi ha tot un seguit de proves de certificació. No exactament, és a dir, com que no ens casem amb una institució, sinó que hi ha com diferents models de proves que també en aquest sentit, sent molt més utilitaristes o pensant en el final, doncs també es pot incorporar en aquest sentit, anant molt a la certificació. D'acord, moltíssimes gràcies. Perdona, però hi havia l'Helena Xirau que ens preguntava, jo em pregunto si no és una mica artificial el fet de proposar tasques en què demanem als alumnes que incorporin un determinat exponent gramatical, encara que sigui força propi de la tipologia textual. Com ho veieu? Albert? No. Bé, és veritat que sí que és artificial, però hem buscat sempre tasques o intentem dur a classe, quan treballem amb aquest enfocament, doncs que la tasca, que l'activitat final sigui una mica absorbeix els continguts o requereix els continguts que hem anat donant durant la seqüència didàctica. Aquestes pinzellades, no sé si ho dèiem, que veieu aquí, recorda que de fer servir els continguts que has fet, o els verbs o els adjectius, el lèxic o les estructures, a vegades ens passàvem que no era tant per l'alumne, com pel professor, perquè ens adonàvem que molts cops el professor feia l'activitat o la tasca final massa oberta, sense ser conscient que aquella tasca estava mil·limetrada perquè utilitzessin, que els alumnes fessin servir tots els continguts de la unitat. I per això sí que pot semblar una mica artificial de dir, ei, fer servir aquests continguts perquè una tasca es pot resoldre en qualsevol contingut, sobretot en aquests nivells, perquè tenen prou estratègies per escriure un text sense haver de... Però era una picadeta d'ull, més que amb l'alumne, el professor, de dir, intenta de dir, milloreu el text, que ja el sabeu escriure, però si utilitzeu tots aquests continguts que hem après o que hem treballat, fareu un text d'un grau una mica superior. I sí, artificial, sí, és una mica així, forçat, sí. Bé, no sé, Helena Xirau, si t'hem contestat, o si Aris o Montse, si voleu afegir alguna cosa. Bé, doncs ara, Núria... Sí? Sí. Voldria preguntar a veure quina tipologia d'activitats orals es presenten. També molt bona pregunta, no? Perquè no hem tingut temps, clar, avui us ho deia, hem fet aquest zoom en aquest aspecte i de fet podria estar molt bé fer una part oral. Mira, ja des de, no sé, Albert o Montse, perdó, que m'hi he llançat jo aquí. Tira.
sobretot hi ha una dimensió oral molt en la complexió, o sigui, en fer la tasca, en el procés d'anar descobrint, de fet, totes les activitats. Hi ha molts moments en què hi ha aquest moment de parlar, no? de comentar, etc. Un treball més a petita escala, etc. Després també hi ha moltes tasques finals que és producció. En molts moments jo deia textos a les diapositives o així, i a vegades en aquest sentit és producció textual, tant escrita com oral. Per tant, hi ha algunes tasques finals que són una presentació, penso amb la punt 6, la unitat 1, és una tasca, una presentació oral a algú en una conferència, en un congrés, una presentació d'una jornada, i això són tasques orals. Hi ha molta oralitat en aquest sentit. I també en la valoració de les tasques hi ha molts moments en què es fa aquesta valoració oral també. Per tant, el component oral hi és molt seguit. I després hi ha una qüestió que potser no està lligada directament amb el que demanaves, Núria, però crec que també és molt important, i és que sempre hi ha un treball de qüestions fonètiques. A tots els apunts, i amb molt èmfasi als nivells més alts, hi ha pràctiques contextualitzades de determinats sons que, com sabem, i això tots ho hem viscut, hi ha molts sons als nivells més alts, hi ha interferències o hi ha sons que no estan ben assolits, i això també es practica, que també és una part del discurs oral important, la correcció, en aquest cas fonètica. No sé, Montse i Albert, si hi ha algun punt més de la part oral. Donaria per un altre seminari, segurament, explicar tot el treball de la llengua oral. Sí, però ho teníem molt present, i molts textos finals són orals perquè depèn de la tipologia de tasca que demanem. La unitat 1, crec, de la punt 6 o d'algunes unitats ja és fer un discurs, per tant, es treballa durant tota la unitat, es donen les eines perquè facin un discurs oral. De totes maneres, una seqüència didàctica amb un enfocament per tasques implica que en totes les activitats els alumnes hagin de negociar oralment algun resultat, siguin de gramàtica o siguin per... O sigui que no... És difícil trobar una activitat d'expressió oral pura, perquè en totes les activitats hi ha aquest aspecte que es treballa perquè hem de negociar. No sé, Núria, si t'han pogut... Però és veritat, aquí obriríem... Avui era de gramàtica. Sí, clar, no és una pregunta explícitament de gramàtica, però com que també és important, no?, a l'hora d'avaluar també la part oral. I tant. Gràcies. Gràcies. Anna, com està plantejat fer la part final sobre història del català a la punt 5? Suposo que ho explica el llibre del professor, però no s'ha de tractar el suficiència 1, 2 o 3. Bé, la història Sabeu que al final de cada punt hi ha una part sociocultural que vam voler afegir perquè hi ha molts aspectes socioculturals que a les unitats no hi caben, i també vèiem que era una manera d'enganxar, una mica motivar l'alumne perquè anés més enllà de la llengua i que motivar-los a llegir textos, a conèixer la cultura dels territoris de parla catalana, i per això vam afegir a cada nivell un tema, la geografia, animals, festes, i al nivell superior, a la punt 5, bé, vam intentar canviar. També se'ns van acabar els temes i dèiem que hi ha literatura, però la literatura ja està molt... I llavors, una manera també de trencar aquell concepte o aquells estereotips que tenen molts alumnes d'aquests nivells, de dir que el català, bé, allò que ja sabem, era ensenyar-los, o sigui, explicar-los la història de la llengua del català, però d'una manera més didàctica, i per això vam fer un còmic de la història de la llengua, de manera molt breu, amb les pàgines que teníem, però una mica com a material que l'alumne autònomament pot treballar i pot llegir, o bé que el professor pot explotar classe i bé, tu crec que ara l'has fet servir, no? O sigui que tu sí sabràs més coses. En el llibre del professor no hi ha una... No expliquem com explotar les parts aquestes culturals, aquesta secció cultural. No hi ha una explicació.
Però tu ara sé que ho has fet servir, veritat? Sí, en el meu cas, amb els alumnes de nivell avançat, ho vam fer vam començar, per tal de guiar una mica la lectura, vam començar a llegir-lo a l'aula, i llavors la primera pàgina té com un esquema una mica de tot el que hi trobaran, i llavors ho vam comentar tots junts, vam començar a llegir les primeres pàgines i després van fer ells una lectura autònoma, i jo vaig preparar com una petita comprensió escrita amb diferents, no? També que tingués un punt de síntesi i una mica d'argumentació, de relacionar amb coneixements que ells tenien o amb qüestions com una mica més específiques. Jo ho vaig fer d'aquesta manera i la veritat és que es llegeix fàcilment. Als alumnes els va agradar també trobar determinades històries una mica més anecdòtiques, no? Que en un text més formal no podrien entrar-hi, i la veritat és que va ser interessant. I després també tenien com una petita tasca d'explorar una mica més en profunditat alguna de les qüestions que sortien al còmic i havien de redactar un text. Això va ser el que jo vaig fer, però no sé si algú més hi ha treballat o vol compartir. També serà interessant de posar en comú.